Els advocats pitiusos encara esperen resposta a les dues cartes remeses al govern espanyol per denunciar la situació actual a Eivissa. La Junta de Govern s'ha dirigit des d'un primer moment tant en el Ministeri, a la ministra de Justícia, com fins i tot en el president del govern, Pedro Sánchez. Fins dia d'avui no han tingut cap resposta. Consideren que des del 21 de gener s'estan vulnerant els drets de tutela efectiva i justícia ràpida dels ciutadans. Una situació molt greu que consideren tampoc té la repercussió informativa merescuda en els mitjans estatals. La precarietat viscuda pels lletrats, funcionaris i usuaris va ser especialment sagnant els dies i setmanes posteriors a l'incendi, sobretot als jutjats de violència de gènere, on no hi havia espai suficient per separar víctimes i agressors. Ahora se ha conseguido que haya dos espacios diferenciados, un sitio donde se atiende a las víctimas y otro donde se atiende a agresores. Y siguen estando mal, es precario. Pel que fa a les causes del foc, a la delegació del govern consideren tancat el cas, atribuït a una de les bandes criminals més actives de l'illa. A nivel policial se cerró el caso, se hizo un gran trabajo de investigación, para lo que se había creado un grupo especial para justamente dilucidar quién eran los autores de este atentado contra el sistema judicial. El 2 de juliol està previst que la constructora dels jutjats nous lliuri el final d'obra al Ministeri. No serà, però, encara possible començar la mudança, la solució final a tots aquests inconvenients. Todos los procesos que se están llevando a cabo para abrir el edificio están en marcha. No hay nada que esté paralizado o que se esté retrasando de forma anómala. Però també volem que es faci bé. Òbviament, és un edifici que ha de servir per allotjar tots els òrgans judicials. Tant el Col·legi d'Advocats com la delegació coincideixen en una cosa. Agraeixen la professionalitat i paciència de treballadors i usuaris de justícia a les pitiuses aquests 5 mesos.